Hola, què tal? Com estan? Avui en l'anàlisi ens fixem en el calendari que ara sí ens diu que estem a l'estiu. És un moment oportú per preguntar-los als responsables municipals sobre assumptes que tenen a veure amb el turisme, amb l'època alta per excel·lència a Gandia. Volem qüestionar algunes coses, com per exemple si estan tots els serveis de platja a punt, com va mantenir el govern a ratlla el soroll per a permetre el descans dels residents i els visitants que acudixen a la nostra platja, o quines alternatives proposaran des de l'Ajuntament de Gandia per a complementar aquelles que ja fa la iniciativa privada per tal de dinamitzar el turisme en aquests mesos d'estiu. Avui hem convidat a la nostra taula de debat a Vicent Mascarell, que és el nou regidor de turisme. Què tal? Benvingut. Hola, moltes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Nahuel González, el regidor de Compromís més Gandia Unida. Benvingut. Hola, què tal? Vicent Gregori, coportaveu del grup municipal del Partit Popular a l'Ajuntament de Gandia. Benvingut. Hola, gràcies per convidar-nos. Pascal Renault, portaveu del grup municipal de Ciudadanos. Benvingut. Gràcies. Hola, Marina. Bueno, pues comencem amb el senyor Mascarell, que com diem s'estrena en esta matèria de turisme. Jo crec que en el test que vostè porta en l'Ajuntament de Gandia no havia tocat mai esta àrea, no? No, realment és per a mi un repte apassionant. És una àrea nova que s'allunya del que venia fent fins ara, però bueno, també la immensa responsabilitat de dur endavant, de continuar la tasca feta i impulsar les polítiques turístiques a la nostra ciutat, que són sense dubte essencial, no? per a el que és l'element productiu i la ciutat en si. Bueno, senyor Mascarell, el Partit Popular fa només uns dies es queixava o criticava que no estaven a punt els serveis de platja, que no estaven licitats encara. Ha mancat un poc de previsió? Bueno, jo en primer lloc trobo a faltar un poc de lleialtat per part del Partit Popular, no? que apenas encetada la temporada turística pues faig unes crítiques que tenen que veure clarament en la línia de flotació de la platja. Pense que no és un encert, més enllà de que les coses es poden millorar i que probablement este impàs, el canvi de govern a Espanya, el canvi de govern autonòmic i local, el canvi de la normativa en matèria de contratació, el canvi de la normativa en costes, abans ha pogut portar alguna disfunció que s'ha retrasat en alguns serveis d'arena, no justifica que aquesta crítica se vagi a fer pública. M'haver agraït molt més que s'haver fet en els àmbits, en els canals habituals. Pense que hi ha una norma no escrita, que és que en temporada turística intentem parlar bé de la ciutat, intentem parlar bé de la platja, no? A no ser que n'hi hagi un escàndol realment d'índol greu, no? I li haurem explicat el que ha passat. El que ha passat no té res a veure més que el que va passar fa 4 anys. Els contrats cada 4 anys s'acaben i sempre han hagut disfuncions. Fa 4 anys, quan arribàrem, ens trobàrem en una situació semblant, ens trobàrem amb uns serveis que no estaven en marxa, fa 4 anys ens trobàrem en factures per pagar i un deute acumulat que impedia la neteja de l'arena, i no van fer ninguna crítica, ho van solventar. Jo sí, puc manifestar que han hagut uns errors. Avui mateixa hi ha 6 taules de contratació per adjudicar els serveis, serveis que venen prestant-se en una pròrroga i d'una forma precària a dia d'avui, però que van a millorar substancialment a partir de la propera setmana. Més enllà, jo no vull que entrar en aquesta polèmica, pense que tindrem oportunitat i altres moments de parlar de les deficiències, i ara intentem parlar de les virtuts. Senyor González, com a part del govern en matèria de turisme, va haver una línia continuista respecte a esta primera a la legislatura passada? Van a implementar novetats? Efectivament, jo crec que en la legislatura passada vam encetar un camí important, no? Que era el de poder tenir una temporada turística que siga compatible en el descans, que siga compatible en diferents models d'estiu o de vacances, no? Que molts veïns de Gandia tenen i també els turistes que venen a la nostra ciutat, sense fer grans desficacis econòmics i sense que l'Ajuntament de Gandia tingui que gastar-se centenars de milers d'euros en concerts o algunes despeses que es feien anteriorment. I en aquesta línia és la que estem el nou govern. Volem tindre una programació compatible, com he dit abans, en el descans, i jo crec que hem començat una temporada turística de forma molt, molt efectiva. Crec que ens ha ajudat també que, per exemple, les fogueres, no? Foren, que el dia de Sant Joan fora un dia no laboral, però jo crec que compartirem així que la nit de Sant Joan va ser una de les nits més concurrides que recorde jo en la història de Gandia. La veritat és que era increïble la gent que hi havia. I jo crec que a partir d'ahir estem encetant ja una temporada que funciona. Gandia és una platja, i Gandia és una ciutat, i Gandia és una cultura i un medi ambient que es complementen, i l'objectiu que tenim és poder diversificar aquest model.
La setmana que ve ja s'inicia Platja Natura, que és aquesta compatibilitat en els espais naturals, per exemple, que portem impulsant des de fa 4 anys i que permeten a aquest visitant que aplega a Gandia que no només gaudisca de la platja, que no només gaudisca de l'oci, sinó que també puga anar a centres d'interpretació, com són els que tenim a la Marchal, com els que tenim en la muntanya, no? En el Mondúber i en altres espais, i per tant nosaltres volem fer un model complementari. També Gandia com a motor turístic, Gandia ciutat. Ja fa anys, i recordo algun debat que he tingut així en Vicent en aquesta legislatura, que estem millorant aquesta connexió entre la platja i Gandia en aquestes activitats culturals, per exemple, que n'hi ha al Palau Ducal i que porten que molts visitants que també van a la platja xafen Gandia. Els bars i locals de la ciutat ens ho diuen, que per fi en estiu també treballen. Tenim festivals, tenim el Pirata Rock, que en breu aplega la nostra ciutat també, en aquests 15.000 visitants que estaran a la nostra ciutat també pernoctant i consumint, també compatibilitzant amb el descans, perquè tindrem una zona d'acampada que està allunyada del nucli urbà. Podria continuar parlant i crec que, a pesar de l'impàs, no?, que sempre genera un canvi de govern, no?, encara que és el mateix, però d'alguna forma n'hi ha canvis en delegacions, n'hi ha firmes, n'hi ha processos, crec que podem dir que la platja de Gandia i la ciutat de Gandia ja tenen temporada turística, que està consolidada, que hem de millorar-la entre tots, i jo crec que tota aportació que faci a l'oposició serà escoltada per part del govern, però aquest model serà, pues, un model continuista i que siga, com he dit abans, compatible i que genere les menors discrepàncies possibles entre els diferents sectors. Senyor Gregori, com ho veu vostè, aquest inici de temporada? Jo crec que hi ha un error principalment en el concepte. La temporada turística, si realment ens creguem que Gandia és una ciutat turística, no comença ara. La temporada turística ha de començar en març. La temporada alta. La temporada alta, no ho dia per vostè, però la temporada turística i tot allò que comporta de serveis que s'han de preparar, especialment per a la platja, s'han de previndre i s'han de preparar abans. D'ahir ve la nostra crítica, almenys al mes de març. Ni ha canviat el govern, ni ha canviat el partit que regís la regidoria de turisme, per tant no podíem esperar a no fer aquest tiro d'orelles o aquesta crítica al govern, perquè si no, si ens esperem, ja passa l'estiu. I arriba a setembre i no tenim ni hamaques, ni sombrilles, ni altres activitats que se donen a la platja. Deia el senyor Mascarell, lo normal és fer-ho en el foro oportú. No ha hagut comissió, no ha hagut plenari, no ha hagut patronat de turisme, per tant no sé on volia que realment farem esta crítica si no era els mitjans de comunicació. L'altre dia sentia en un altre mitjà de comunicació que l'excusa era que havia hagut uns processos electorals i per això s'havia retrasat. Ara les excuses són unes altres. Nosaltres ja ho vam dir al plenari d'investidura. L'herència ja no poden tirar-li la culpa als demés, ja no poden tirar-li la culpa al Partit Popular. D'això han viscut estos 4 anys de la legislatura passada. L'herència ja és seua i, per tant, estos serveis que nosaltres fem crítica, a hores d'ara, no estan a la platja i, per tant, ho han de reconèixer i dir que s'han equivocat. I fer aquesta crítica no és criticar el turisme, és fer una crítica perquè vostès s'espavilen i que se donen compte de que ha hagut un error i una errada. Mira, nosaltres volem que la temporada turística estival, la temporada alta, per supost que li vaig haver a tot el sector, però per això també l'Ajuntament ha de posar totes les ferramentes per a que funcione i per a que ens visite el major número de turistes possibles, i nosaltres anem a col·laborar com sempre ho hem fet amb el sector per a que la ciutadania, la gent que ens visita i el propi sector treballi amb ganes, no? Però això no vol dir que no se puga fer una crítica d'allò que considerem i sobretot perquè també ens arriba per part del sector. Com dic, no s'ha fet cap patronat de turisme ni en les darreres setmanes abans de que s'acabara la legislatura. Evidentment, entenc que en esta legislatura que acaba de començar és difícil perquè segurament encara no s'ha conformat, però com dic, el govern no ha canviat, per tant, la dinàmica de treball, de gestió, continua siguent la mateixa. Jo espero que siga evidentment una bona temporada turística, que el temps ens acompanyi, que ens visite moltíssima gent, i sobretot perquè com dic al principi, el que volem és que les temporades turístiques, la temporada estival, s'allargui el màxim possible. Jo crec que això és el que tots sempre parlem, de la famosa desestacionalització, i per això hem de tindre en compte, i com a concepte que deia al principi, de que aquesta temporada turística s'ha de preparar amb anterioritat. Ho deia en la roda de premsa, sempre ens comparem a altres ciutats, una d'elles és Benidorm, no?, que sempre la mirem com a espí de com treballa el turisme. Ells estan pensant ja en la temporada turística de l'any que ve, perquè tota aquesta ja la tenen planificada, no? Jo crec que ens falta donar aquest pas endavant i mirar
en el futur, en més temps i preparar les coses amb anterioritat. Senyor Renault. Jo crec que el verano ja està ahí. És a dir, pràcticament ja podem dir que ha passat. És una locura, però és que és això. Si no trabajamos en el mes de julio, agosto, en la playa de Gandía, apaga y vámonos, ¿no? Damos todos por hecho los cuatro que estamos aquí, que el turismo en la playa de Gandía este verano tiene que ir bien, irá bien. Son dos meses fuertes. Obviamente el mes de agosto siempre es el mes importante y que más gente pueda reunir en nuestra playa. Yo creo que el Ayuntamiento de Gandía debe estar trabajando ya pensando, ya no el año que viene, simplemente en algo que hemos insistido mucho desde Ciudadanos, que es el turismo invernal. Creemos mucho en ello, creemos que esta playa tiene un potencial y el verano ya supongo que toda la gente del gobierno tiene todo preparado y puesto en marcha para que esto funcione. A mí me gustaría reuniones ya semanales para saber qué es lo que vamos a poner en marcha en invierno. Otra cosa estaba diciendo el señor Vicente Mascarell de que, bueno, pues al estar todo en marcha, yo, usted son cuatro de las personas que estamos aquí que nos movemos muy bien por el Facebook, por las redes sociales, y es donde escuchamos las mayores quejas, entre comillas, o recomendaciones o consejos que nos dé la gente. Bueno, yo lo de las sombrillas de las hamacas, antes de escucharlo en la rueda de prensa, ya lo veía como alguna que otra queja en las redes sociales de los consumidores de playa. Es igual que la Playa Can, estamos todos de acuerdo de que ha sido, bueno, pues un paso atrás para el consumidor también de playa, que lleva sus mascotas. Con lo cual eso significa de que tenemos que estar en alerta a los políticos, tenemos que estar pendiente de lo que es la demanda a nuestra playa. Tú has empezado diciendo de que es ruido, pero ¿qué es lo que queremos de la playa de Gandía? ¿Queremos Formentera? No, el que quiere Formentera va a una playa para descansar. La playa de Gandía ha sido una playa donde justamente se puede mezclar las dos cosas, el ocio, irse a una terraza, irse a un restaurante, irse también a bailar y a descansar. Hay que saber dónde nos encontramos y sobre todo qué es lo que queremos. Y yo estoy convencido también de que se puede mezclar tanto ruido como descanso. Enfocar la playa de Gandía para el descanso nunca jamás, y lo creo firmemente, que será una playa donde se busque nada más que el descanso. Para esto hay otras playas de España que están enfocadas, tienes Formentera y justo enfrente tienes Ibiza, que es totalmente lo contrario. Irás a unas calas muy bonitas, pero justamente si vas a Ibiza a descansar, te tienes que ir buscando la montaña más allá dentro del interior de esta isla. Yo he dicho compaginar ocio y descanso, ¿eh? No he dicho descanso. No, es que como empezaba usted por el tema de ruido, el problema de ruido. ¿Cómo va a hacer el gobierno para...? Entonces, ¿me he explicado mal o lo he entendido mal? Vale. Bueno, señor Mascarell, el señor Renault lo acaba de nomenar. La Platja Can, finalment, va a haver Platja Can, no hi haurà... A veure, estem treballant fins a l'últim moment, anem a treballar en intensitat per veure si aconseguim una autorització especial per part de la conselleria i per part de costes. És veritat que hi ha un problema real. Teníem una autorització de la Playa Can en la zona de la UIR. Hasta ara pues, era compatible i al llarg d'aquests 4 anys pues, bueno, pues, van ser de les coses que vam heredar de la legislatura del Partit Popular i efectivament cal dir que hi havia un usuari, hi havia un potencial i vam fer els esforços de mantenir aquest servei malgrat que suposava un cost econòmic per a la ciutat, perquè li veiem les coses positives. Allò cert és que el Pativel, que és una nova normativa que protegeix la UIR d'una forma paratge natural, fa que siga incompatible en aquest espai natural l'existència de mascotes, ho prohibís taxativament, sí. No és possible. A partir d'ahí hem de buscar solucions. A la Platja Nord, que podria ser, al ser una platja urbana, podria ubicar una Platja Can, si col·loquem la Platja Can, perdem la bandera blava. I vull posar en valor que som la platja d'Espanya que de forma continuada ha tingut durant 33 anys la platja, la bandera blava. No la podem perdre. Som la millor platja en serveis de tota Espanya i no podíem posar en perill això. Això probablement sigui incompatible a fecha d'avui que la platja Can, conforme la teníem fins ara, estigui a Gandia. La podem descartar? La podíem descartar a data d'avui, a no ser que canvien les properes hores, jo diria que... Però és que el Pativel no va a canviar, vull dir... Estàvem buscant una pròrroga especial, conforme es va fer l'any passat. L'any passat ja es va fer un esforç i van aconseguir, com no estava l'aprovació definitiva, estem fent-ho, hem fet... per veure si se podia modificar la normativa, no vull dir que no, però realment està molt complicat.
Señor González, yo torno a insistir sobre el tema del soroll i la seva compatibilitat amb l'oci. Durant l'any passat es van aplicar mesures contundents, la policia sí va mantenir a ratlla este assumpte. Què va a passar enguany? Bueno, anem a continuar sancionant, anem a continuar permetent als veïns i també als turistes que estan tranquil·lament descansant en els seus hotels o els seus pisos turístics que criden a la policia i que les sancions i la contundència continuen sent molt efectiva. A banda, com sabeu i com sabeu la ciutat de Gandia, estem incorporant agents nous que en breu estaran ja en el carrer i també velarem per a que aquests agents nous estiguen especialment dedicats a aquestes tasques de convivència, no? Que moltes vegades és la paraula, jo crec, perquè pot haver delinqüència, però el problema que té la platja de Gandia moltes vegades en estiu és de convivència, i que puguem millorar a poc a poc que zones de la platja, no? Que estan prou congestionades, no? per gent jove, especialment a certes hores, pues no es convertisquen ni en espais de macrobotelló o en espais on acaben havent problemes de compatibilitat en el descans. I cal recordar que la zona de la plaça Castells va ser declarada ZAS, zona acústicament desaturada, l'hivern passat, correcte. I s'han aplicat una sèrie de mesures que ara es veurà si són o no efectives. No? Correcte, sí, aquestes mesures limiten sobretot l'horari i les terrasses, val? En el que és la plaça Castells, però a banda jo crec que portem 4 anys ja de compatibilitat, va ser molt dur, se'ns va acusar de que acabaríem el turisme, no? De que s'acabaria la platja i demés, i s'ha demostrat que no era aixina, sinó que es podia treballar aquesta compatibilitat. Jo recordo anys en la legislatura del Partit Popular, i no sóc una persona que especialment m'agrada recordar constantment això, no, però ho feu, però en este tema, no, però crec que en este tema en este tema jo recordo l'any següent a Gandia Shore, que era terrible, la situació de convivència era molt complicada a la platja de Gandia, i que no volem tornar a aquests anys. Aquesta no és la idea és que pugui haver un turisme de qualitat, com de qualitat, com he dit abans, i que la marca Gandia siga molt més que únicament l'oci, perquè ho és, perquè si és que vinguem a Gandia tot l'any sabem que tenim uns espais naturals especials, que som una ciutat cultural, que té patrimoni, que té espais per a poder gaudir, i jo crec que hem de continuar i ampliant aquesta marca turística per a que pugui vindre diferents tipus de turistes o de persones i que no siga únicament l'oci. Sense descartar l'oci, Gandia continua tinguent oci, continua tinguent discoteques, continua tinguent xiringuitos, continua tinguent concerts, inclús tenim festivals ja consolidats en espais, com he dit abans, que no són incompatibles en el medi ambient, com passava anteriorment, i crec que en aquest model hem de continuar i estem tinguent una situació molt bona per a Gandia. Senyor Gregori. Sí, jo no sé si vostè viu en una altra realitat, però mira, jo, ja que a vostè també li agrada fer esport com a mi, li convide ara en juliol fer una cosa que organitza el Club de Correr Garbí, que es diu Levántate Corriendo, que és a les 8 del matí, i és d'un hotel conegut en la platja, i ahí al costat hi ha un pàrquing, que està al costat d'una discoteca, i veurà quan arribi allí a les 8:10 o 8:20 del matí, com jo he fet moltes vegades, veurà com està ple de gent en els cotxes oberts, fent botelló, perquè això no s'ha eliminat, tampoc sí que tan papista. No és com abans. Bueno, pues li convide a anar, si s'alça pronta, li convide a anar a Xulial. No, perfecte. Jo sí que vaig a ser molt crític, perquè nosaltres al final de la legislatura passada ho vam preguntar fins a la sacietat en els òrgans pertinents, com són el plenari, com són les comissions, el tema de la Playa Camp. Jo crec que és una pèrdua molt important per a Gandia. Van ser una de les primeres platges que va imposar a la comunitat valenciana el tema de la Playa Camp, que ve un turista específic, perquè va en les seues mascotes, i ho van dir. El patibel pot ser una norma que protegisca el litoral, però és massa restrictiu. Hasta els companys de... Fins als companys d'Oliva... Fins als companys de l'Ajuntament d'Oliva, que està governat per Compromís i en coalició amb el Partit Socialista, s'han oposat a aquesta normativa tan restrictiva del seu propi partit a la Comunitat Valenciana, que és el patibel i que comporta aquest tipus de coses entre altres. No? I nosaltres ja ho vam anunciar i ho vam dir, no n'hi haurà platja gran. El patibel és una norma molt restrictiva, l'Ajuntament de Gandia no ha fet la més mínima crítica als seus companys a la Generalitat Valenciana, i ara tenim el que tenim, que és que no anem a tindre platja gran. Evidentment, Vicent ha dit una cosa i nosaltres també ho hem defensat sempre. Tampoc volem que es perga la bandera de qualitat de la platja nord,
però n'hi hauran altres opcions, i si no s'ha posat la més mínima crítica front als companys quan estava processant-se tota la normativa del Pativel, ara tenim el que tenim, un Pativel aprovat i una platja Can que no va estar. Quina opció hauria? Opcions, no ho sé, perquè nosaltres no hem treballat tècnicament, no, Nahuel? Nosaltres no estem al govern, no hem treballat tècnicament i hem vist quines possibilitats se poden fer en base a la normativa. Tenim nosaltres el que hem criticat més, és que vostès no han fet la més mínima objecció quan s'estava tramitant el Pativel. I com això no s'ha fet, ara no anem a tindre platja Can. També heu dit que alternatives, la voluntat del govern era no llevar la platja Can. Sí, la voluntat. Heu dit que nosaltres volíem llevar la platja Can, ara s'ha dit una altra cosa. I nosaltres sí que també som molt crítics en el tema de l'incivisme. I evidentment, jo també sóc partidari, com ha dit Pascal, n'hi ha que compaginar o si descans, la platja Gandia per si mateix, per la població que té en estiu, quadruplica la població, i això ja per si comporta soroll, però això és compatible amb un turisme també de descans, sobretot en l'incivisme, que sí que n'hi ha que atacar-lo. A ver, en primer lugar, el Pativel. El Pativel, aparte de la Playa Can, también hay que... Yo sé que el señor Nahuel se ha comprometido con el club de Kai de Kaisurf, que iba a hablar con ellos, porque lo he leído en su Facebook, y me parece muy inteligente por su parte. De hecho, le comenté una cosa a su favor, que era que se preocupaba por ello. El Pativel también se está cargando, por decirlo de alguna forma, también muchos deportes acuáticos, y no lo podemos permitir. El señor Vicente Mascarell se dará cuenta de que los deportes acuáticos también son un atractivo para el turismo muy, muy importante. El Kaisurf, por ejemplo, la playa de Piles ha sido inteligente y ha sido capaz de hacer un club con la normativa en vigor, sin molestar absolutamente a nadie, dentro de una parte de la playa donde se pueda navegar. En cuanto a la playa Can, Rafael Caid, pregunto, ¿se puede? ¿Lo habéis estudiado? Entonces me lo dirán después desde el gobierno, me preguntará o me responderá el señor Mascarell. Y cuando yo hago y hablo del botellón, mire, Nahuel, yo por ejemplo, todos hemos tenido la suerte de estar en Jadea, en Benidorm, o en Altea, o en Ibiza mismo, y sí que esa convivencia es posible. Lo que pasa que yo no creo que la labor sea, si tenéis algún problema, llamar a la policía. Todos tenemos amistades de policía que hablan dentro de su círculo profesional y personal, y muchos de ellos es que son llamadas ya, que estamos llamando, que nos están viendo los vecinos de la playa Gandía, nuestros turistas, a llamar a la policía. La policía tiene muchas labores, y mucho más importantes que atender muchas veces de un vecino porque la terraza suya de un bar está haciendo ruido. Mire usted, yo lo siento mucho, pero es que en la calle en sí hace mucho ruido. No podemos controlar muchísimas veces a la gente. El problema muchas veces de los locales no son de los locales, que tienen sus licencias, que tienen contratadas las personas, que están dentro de la ley. El problema muchas veces es de la misma gente. Es de la noche de San Juan, usted ha dicho, estaba a tope. ¿Y cómo nos encontramos la playa de Gandía? Sucia, con muchos plásticos y basuras llenas, sí, pero ¿cómo encontramos la playa? Desgraciadamente los políticos están haciendo y están intentando, me consta que todo el mundo estamos intentando hacer lo mejor para la playa de Gandía, pero luego hay muchas cosas que no podemos controlar, y populismo no es bueno hacerlo. Bien, Pascal, i ja per acabar, la vida de Sant Joan, per un dato, a les 6 del matí la platja estava, a les 6 i mitja del matí estava impoluta. És que no estem parlant de lo mateix, Vicent, no estem parlant de lo mateix. Estava posant en valor que som la primera platja que està superneta, perquè ho vaig comprovar en persona. Més enllà, per la teva tranquil·litat, els esports nàutics van estar autoritzats, hi haurà esports nàutics a la zona de Rafalcaí. Per la meva tranquil·litat, no, per la tranquil·litat del turisme de Gandia, per supost. Efectivament, vull dir, l'aposta que anem a fer per l'esport en aquesta legislatura vinculada al turisme serà magnífica. I vull posar també en valor ser optimista. Esta legislatura serà sense dubte la legislatura de la platja de Gandia. Va produir-se una revolució urbana que va transformar, no en la profunditat que necessita la platja, però va haver una important transformació a Gandia. Jo simple, i concretament a la platja. El bulevard de la Nazaret Oliva, la presència d'un dels majors hotels que van a posar-se en marxa en els propers mesos, el nou club nàutic, l'apertura de la zona d'equipaments, això serà una realitat imminent entre 2 i 3 anys, i estarà ahí, i això va provocar sense dubte sinergies positives. Tenim que acompanyar aquesta important inversió pública amb inversió privada i efectivament amb elements d'avantguarda. I la platja dels Marells, que ho ha preguntat el senyor Renault, no cap allí la platja Can. No es pot, es considera també com a una zona d'especial protecció perquè té les dunes i també és incompatible.
quedaría el espai de Venècia, que és molt menudet i també incompatible en el que volen els veïns. Per tant, per això jo li feia la pregunta al Partit Popular de on la ficarien ells, perquè sembla que a vegades se diu que és el govern el que vol llevar la Playa de Can, cosa que és falsa. El patibel. Hem de deixar-ho. Moltíssimes gràcies, gràcies a les quatre per acompanyar-nos i que sigui un estiu bo per a la ciutat. Esperem. De Gandia. Lo serà. Gràcies. Adéu.